l'any 1700 i el rei era Felip V i la batalla d'Almansa on es produí el gran crim ens quedarem sense els furs. Xàtiva fou arrasada i és d'ahir que li ve allò de dir-li a socarrada una xiqueta al balcó és la iadeta plorava perquè s'acabava el món i València queda esclava. Ja no mai més em torna a poder cridar en veu alta i dir que som valencians, dient-ho alçant la cara. Ja fa més de 200 anys, però ho recordem encara, cada dia més i més, i ens faig aquesta data, senyor rei Felip V. Vostè va entrar per Almansa amb les armes i cremant-ho tot per allà on passava. I aquell 25 d'abril València li contestava amb el foc dels valencians que amb fusells vostè apagava. Però no oblidem que va entrar a saquejar-nos la casa per la força del terror que injust ens assassinava. Mire vostè, senyor rei, ara no voldríem fer el mateix que aquell dia per la força feu vostè, però és vostè qui ens va ensenyar. Ara coneixem la tàctica que s'emplea en destruir-nos, que no ens obliguen a usar-la. Sols volem ser valencians i dir-ho amb la cara alta i ser lliures com el vent i vestir-nos d'aigua clara i aconseguir la justícia i que aquell qui treballa no siga més explotat dels qui roben a mansalva. Volem això i molt més, i ho demanem amb veu alta, tots units ben fortament, caminant en dura marxa. Mire, ja no aguantem més, la cosa resta molt clara, i el poble ha eixit al carrer, a veure qui el frenarà. I el poble eixit al carrer, a veure qui el frenarà. I el poble eixit al carrer, a veure qui el frenarà.